Vindran pluges suaus i l'olor de terra, i les orenetes que sobrevolen piulant. I les granotes a l'estany amb el seu cant nocturn. I les pruneres de blanc tremolenc. Els pit-roigs ensenyaran el foc del seu plomatge, mentre xiulen els seus capricis a la tanca. I ningú sabrà res de la guerra. I a ningú li importarà quan, finalment, acabi. A ningú li importaria, ni als ocells ni als arbres, si la humanitat desaparegués per complet. Ni la pròpia primavera, quan es despertés a l'alba, notaria que ja no hi som.